Edifici que antigament era una de les estacions del tren Olot-Girona. Situada al nucli del Pasteral i havia estat el punt de sortida natural dels habitants de la vall de Susqueda. És un edifici de dues plantes i teulada a quatre vessants. Les obertures són totes d'arc carpanell molt rebaixat i estan emmarcades amb rajoles sobresortides. L'any 1986 s'hi va ubicar l'Escola d'Art del Pasteral, on a causa de l'enderrocament de l'edifici de l'Escola d'Art de la Cellera, per fer el nou ajuntament, es va traslladar a l'estació del Pasteral. Aquesta va esdevenir una de les escoles pioneres a les comarques gironines. Actualment ofereix tallers artístics i cedeix l'espai a exposicions d'artistes municipals. És important destacar que es troba a tocar de la Via Verda, que segueix l'antic traçat del carrilet de Girona-Olot. Aquesta ruta ressegueix l'antiga línia del ferrocarril que va deixar de funcionar als anys 60 i enllaça els municipis d'Olot, Sant Feliu de Pallerols, la Cellera de Ter i Girona, entre d'altres. Aquest traçat de 57 quilòmetres travessa 3 comarques i 12 pobles recorrent les valls dels rius Fluvià, Brugent i Ter. Destaca pel gran atractiu cultural i paisatgístic i pel bon estat de conservació que té la via. El recorregut apte per a vianants i bicicletes està condicionat amb nous ponts, baranes i senyalització. Cal destacar que aquest tram de la Via Verda també coincideix amb el Camí de Sant Jaume, gran ruta cultural que permet anar d'extrem a extrem de la península Ibèrica des del Cap de Creus fins al Cap de Finisterre.